Vull ser alcalde d'Alcoi. Vull acceptar l'encàrrec de gestionar els projectes i les il·lusions de futur de tota la gent d'Alcoi. Eixos projectes que tenim en la ment. Em preocupa la indústria, els treballadors, els autònoms. Alcoi està molt brut i l'Ajuntament es gasta en brossa i neteja una gran part del pressupost disponible. M'agradaria que els governs arrogants i prepotents s'acabaren. Vull que els joves puguen fer d'Alcoi la ciutat que volen i que necessiten, participant directament amb l'Ajuntament. Hem de refer els polígons actuals i fer-ne un mancomunat. És vital que es gestione millor i s'invertisca en l'educació pública. Factures duplicades a cosins i amics de regidors, incompliment de pactes als pressupostos municipals. Ara és moment de fer-ho bé, si no pagarem durant més de 10 anys les conseqüències. No vull que a les 8 del matí hi hagi una professó d'alcoians que se'n van fora a treballar. M'agrada Compromís perquè és l'únic partit d'Alcoi que ha denunciat els abusos i les operacions poc clares de l'actual govern. Jo vull un Alcoi més net. I vull que l'Ajuntament escolte i doni suport al campus universitari, afavorint el seu creixement com a fàbrica de coneixement. No vull fer un govern de paraules, vull un govern de fets. Ara és el moment de passar a l'acció. Dóna'ns la força per fer-ho possible. El teu vot ho canvia tot.